Hola, benvingudes i benvinguts una setmana més al canal del Mas de les Garroferes. En primer lloc, volia donar-les gràcies a tothom qui s'ha subscrit al canal, perquè ja som més de 500 persones seguint els vídeos del Mas de les Garroferes, i m'agradaria fer menció especial a totes aquestes persones que vos intereseu per com és la vida a un mas de l'interior de Castelló. En aquest cas, el Mas de les Garroferes està situat a la comarca de l'Alcalatén, a un poble que es diu Les Useres. Nosaltres volem començar aquesta nova etapa, amb tants seguidors que quasi no ens ho podem creure, contant-vos quines són les plantes i flors comestibles que podem trobar ara al mes de març. Per què això? Perquè aprofitant que dissabte, diumenge i també dilluns va ploure i ara ha eixit el sol i han pujat les temperatures, moltes plantes i flors comencen a traure fulles tendres i ja anuncien que arriba la primavera. Anem a ensenyar-vos-en unes poquetes. No seran totes les que n'hi ha, tampoc no seran moltes, però vos ensenyarem les que podem trobar i com ens les podem menjar. I per a fer-ho ens acompanyarà mon pare, que en sap molt de plantes, i ens explicarà quines són les seues propietats i com les podem distingir. Si voleu saber-ne més, acompanyeu-nos, vinga, som-hi! Dent de lleu. Mira, senyant. Un, així els meus peus. Senyant dos o tres, així els meus peus un altre, així dalt un altre. La dent de lleó, el nom d'ella es diu Taraxacum officinale. És una planta amarga. Amarga, és un sabor que no tenim acostumbrat al nostre paladar. També té el sobrenom de achicoria. És una planta que és comestible les seues parts tendres i és molt rica en vitamines. És una planta de la família de les lletugues. Antes, en moltes cases, s'agarrava, se limpiava, se trossejava i se feien ensalar, unes olivetes, un xorri d'oli i una llet trencat i l'ensalada de cine. Aquesta fulla, per exemple, així és on se veu molt, molt, molt clar lo del dent de lleó, perquè està com si estaré, com si tinguera tota la forma de les dents, per això es diu dent de lleó. Sí. I això se podria menjar? Està clar que se podria menjar, el que passa que jo no me la menjaré sense limpiar-la. Després té propietats depuratives i diurètiques, efectes laxants. És també una planta que contribueix molt a destruir el colesterol, antirreumàtica. La infusió és molt bona per a la ressaca. És una planta protectora del fetge i del renyó i el pàncreas. Ajuda a la diabetes. Està, ha crescut en una altra cosa al costat. Este és un lliçó. És de la mateixa família que la dent de lleó, no? La calèndula, el seu nom oficial
és Calendula officinalis. És una planta que té les flors són comestibles, té unes propietats que és antioxidant i col·labora molt en el sistema immune. És antiinflamatòria, regenerant i cicatritzant, antimicrobiana. És una planta que s'utilitza molt quan té cremes, afavoreix molt la cicatrització dels cremats. Després, en infusions, una infusió de matí de flors i una infusió per la nit, també ajuda molt a l'artritis i a desinflamar molt les úlceres de l'estómac. En l'hort té una funció primordial, perquè si la tens plantada a prop d'on tens les plantes de l'hort, atrau molts insectes pol·linizadors i repel la mosca blanca i el pulgó en les èpoques que plou i que hi ha bona humitat. Després, en les èpoques de calor, canvia la història. En les èpoques de calor, el pulgó i la mosca blanca s'arrimen a ella perquè, com té aquests colors tan vius i les flors tan sanes, s'arrimen a ella i, entonces, no van a l'horta a menjar-se les plantes. Bona. Bona. Vostè. Té una altra funció que també és molt important, perquè en l'hort hi ha uns bitxos que se diuen nematodos, que són els que foraden les plantes per baix, els moniatos, les pataques, se mengen quan plantes les plantetes i se mengen, les tallen. Pues totes aquestes plantes, si tens plantades calèndules per a l'hort, la seva raïl porta un aroma que els espante. I després tenim que si tenim ganes de tindre en casa l'oli de calèndula, el podem fer agarrant un grapat de fulles i de fulles de, perdó, de flors i posant-les dins d'un pot, i quan tenim el pot ple de flors de calèndula, l'omplim d'oli i el tapem ben tapat i el tenim a un lloc que li pegue la llum, però que no li pegue el sol directe. Ah, sí, el tenim. I el tenim 40 dies tapat, als 40 dies el colem i ja tenim l'oli de calèndula, que ens pot servir molt per a granets, per a eczemes, per a problemes de la pell. I aquest oli, senyor, que ara te veus ahí, a veure si puc així jo també, i cabem els dos. Aquest oli del que està parlant, tenim un vídeo en marxa en el que vos explicarem com se fa. Això que ha explicat ell, però vist. I el tenim ja macerant, però ens estem esperant a que estiga fet, perquè també volem ensenyar-vos, quan ja està fet, com el colem i com li fiquem cera natural per a fer-lo crema. Sí. Exactament. Molt bé. A veure, va. Jo me la menjaré groga. Està així. És dolça. Bona. No he esmorzat. Una altra. La calèndula salvatge, si se fijeu, trau les llavors en una capsuleta igual que la calèndula officinalis. Ara anirem allà dalt on tenim calèndula normal i veureu com la càpsula és la mateixa. Si us doneu compte, el que us he dit abans, així tenim una calèndula que és de les que són salvatges també de jardí, però no de les altres. I si us doneu compte, la de la dreta és la calèndula esta de maceta, diguem de jardí, i esta de l'esquerra és la calèndula salvatge. Tenen la mateixa. S'escolta el soroll de les abelles dins del llorer?
passada. Esta és una bleda silvestre? Sí. Aixita ahir perquè li ha donat la gana? Aixita perquè li ha donat la gana i ne tinga dos o tres puestos més. Se va fer grandíssima, grandíssima, i quan va traure totes les llavors van començar a caure per ahir, a caure per ahir, i encara ne queden. Aixes són filles de la que se va fer gran, però gran més d'un metro d'alta, era una cosa... I allà neixen dos més. Fora de sèrie. I claro, com jo he anat agarrant fem d'ahir per portar-lo a l'horta, pues he agarrat llavors i ara aixen a l'horta. Però això és bleda silvestre, perquè jo no la vaig plantar mai en la vida, la vaig portar, se veu que en el fem d'un altre puesto, i així d'ahir. Què és? Això és una taula per experimentar, que diuen que se poden plantar diverses coses juntes. Associació de cultius. Associació de cultius, exactament. I vaig fer una prova, i vaig plantar espinacs a la part de fora. Sí. Cebes... per al mig. Veus, ahir n'hi ha cebes. Sí. Alls tendres al mig de tot. Encisam aquest costat d'allà. I a este costat d'ací n'hi ha safranòries moraes. Se'ls veu la fulla. Se'ls veu la fulla. Esta és la safranòria, esta. Sí. Així també, ahir, un lliçó grandíssim. Vaja. I això també se pot menjar. També se pot menjar. El lliçó. Un lliçó. I les ortigues, que les ortigues... També se poden menjar. També se poden menjar. Però piquen. Les ortigues piquen segons conforme les agarres. El nom de la ortiga se diu Urtica dioica. L'ortiga és una planta que naix en els terrenos que estan molt ben abonats. És una planta que té ferro, potassi, magnesi i algunes vitamines més com la A, la C, la K i algunes del grup B. Algunes de les seves propietats és que és antihistamínica. Serveix molt per a estats d'anèmia. Una de les seves virtuts és que porta molts hidratos de carboni, proteïnes i fibra. En infusió se pot fer de fulles i de raïls, ben trituraetes. Se fa una infusió que serveix molt per a totes aquestes coses. Baixar el sucre en la sang, per a constipats, és analgèsica i antiinflamatòria. I té molt de poder en la fixació del nitrogeno en els terrenos, perquè les plantes després ho aprofiten. No està indicat per a persones embarassades ni persones que tinguin problemes del cor. Segons conforme l'agarres, si la toques aixina, entonces te punxa. Però per a collir-la se pot collir perfectament sense guants i sense res. L'únic que tens que fer és agafar-la per la part de baix de la fulla, per ahir, veus? I ara la dobles... Espera't, que no se veu. La dobles... La tornes a doblar, la meneges... I ja no pica. I ja... te la menges. Crua? Sense cap problema. Ah, ala. Se pot utilitzar molt en la cuina per a fer tortilles, sopes, cremes i pestos. I després tenim... És molt aprofitar com a fertilitzant. Se fa un purín d'ortiga que consisteix en tallar les fulles sense les raïls i posar-les a remulla en aigua, en la proporció d'un quilo d'ortigues, 10 d'aigua, i se remena durant uns quants dies, fins que desapareix quan la remenes, i és molt bo
per a fumigar les plantes per a com a repel·lent. Ara anem a buscar l'últim, els conillets. Els conillets? Mira, este ja és. Este ja és conillet. El nom d'ells és Silene vulgaris. S'encontren en els terrenos estos de la Comunitat Valenciana a Catalunya, sobretot entre els mesos de febrer i d'abril. Tenen moltes propietats medicinals, com a que són anticancerígenes i el seu contingut en flavonoides és el que afavorís que puguem lluitar contra el càncer. També són molt rics en àcids grassos, omega 3, carotenos i poliferols. Antigament... Gràcies, pollastre. Antigament, esta planta se menjava escaldar i era molt apreciat. Ara, encara inclús, és molt apreciat per la gent major, que només veuen i saben que n'hi ha, agarren les estisoretes i el poalet i se'n van a collir-se-les. Este és el conillet. Este bancal està ple de conillets. Cada muntanyeta d'eixes que se veu són conillets. En les calèndules també n'hi ha. Ah, bon, aquí es collim. Que m'agradaria que fos això la mateixa. Aixina, a orri? Sí, a orri, després es tallarem. Això se talla en les estisores. Vale, ja ets prou. No ets prou? No me n'haig de posar 4 o 5. Conillets. Lliçons. Ledes. Que brillant, eh? Està lluenta. Ja està. Super lluenta. Ledes. Quina letra. Ledes. Aquella també, no? Tens plantat en bàsquets? Perquè és una altra forma de... Tanta terra que n'hi ha. De cultivar. Mira, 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 mira. Mira, mira. Llombrius. Les tornem a desalpuesto.
Son otra. Otra. Mira, una otra. ¿Se ve usted? Tú ven ahí. Ja hem collit les plantes i flors comestibles, hem collit també esta lletuga d'encisam, que és enorme, i ara, amb les plantes i flors i amb la lletuga, farem una amanida. Combinarem la lletuga d'encisam i diferents plantes i flors. Estirem. Mireu, més gran que el meu cap. Molt més gran que el meu cap. Estes són les plantes i flors que hem recollit. Bleda silvestre, lliçó, dent de lleó, calèndules i conillets. Anem a fer l'amanida. Bueno, una recomanació. Teniu que tindre molt en compte que a l'hora de recollir les plantes teniu que buscar llocs que estiguen en condicions, que no hi hagi fem, ni que hi hagi basura, ni que hi hagi, en teoria, cap cosa que pugui perjudicar a la salut. I després de recollir-les, rentar-les en condicions. I sobretot, una altra recomanació és que les plantes mai poden substituir els tractaments que el nostre metge ens posa per a curar-les. Són un complement i molt vàlid, perquè antigament s'utilitzaven les plantes i no hi havia medicines, però hi ha que tenir molt en compte l'opinió del metge. Doncs ja ho sabeu, si voleu tastar alguna de les plantes que vos hem recomanat en el nostre vídeo, podeu buscar-les i sempre, per favor, assegureu-vos que són verdaderament aquestes plantes, perquè poden ser altres que s'assemblen i no ser comestibles. Aleshores, assegureu-vos molt bé abans de menjar-vos cap planta. I si no n'esteu segurs, per favor, no vos la mengeu. Si en tasteu alguna i vos agrada, podeu deixar-nos la vostra opinió als comentaris i també podeu subscriure-vos al nostre canal si voleu continuar rebent el nostre contingut. I això és tot. Adeu! Adeu!